la son, un carter absolut i misteriós els deixa als meus peus, només jo els puc obrir. A l'adreça hi ha escrit el meu nom i el nom del sant remitent, però jo sé que no sóc el destinatari, el que tu has posat a la vida no és per mi. Oh, això mai és per a tu, Senyor meu i Déu meu, t'ho vull donar, però sempre t'amagues. M'esgot a buscar la teva direcció a les pàgines blanques d'aquest món, massa coses en nom teu. Sóc un missatger que no sap res i tampoc entén què hi ha dins dels teus paquets. Propostes bellíssimes, impossibles, il·lusions que fan por, moments i amors, reptes i fiblades. Què és el que he de fer amb una correspondència com aquesta? Vull que es correspongui al teu amor, però no sé ni per què l'envies a nom meu si jo no sé qui sóc. Què és el que em demanes només a mi? I seguiràs portant-me cada dia el meu paquet perquè el carregui fins a la fi del món, aquí a la vora. Poder ser el missatger de Déu, quin privilegi tan inquietant, qui sap on seré demà. Però avui estic aquí, si m'indiques on et podré enviar el meu sí.